pour vous servir. L'après-vient, ma chérie, ce que nous proposons par Facebook ou avec ces choses particulières, que je vous dis des années. Aquests xicots han muntat un club de cotxes clàssics a Trevi, al Pallars Jussà. I m'ha fet moltíssima gràcia i us ho agraeixo. Tinc la boca de dir aquest xicot. Perquè han fet un club de cotxes clàssics on només hi ha gent jove. I això avui en dia us asseguro que és de Trevi. Gràcies, molt bé.